Hola. Doncs, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos, els que esteu aquí a la sala i a qui estigui seguint-nos en streaming. Ja sabeu que avui estem aquí per presentar el llibre, aquest llibre, el llibre de Migracions, Obrir les fronteres del món, desigual, dirigit pel David Carvala i coordinat pel Víctor. Costa de Víctor, en comptes de Víctor. Suposo que és normal, Víctor Cabral. Òbviament, és un llibre necessari, ja que quedi clar des del minut 1. Aquest llibre, que esperem que després el David ens ho expliqui, ha tingut una llarga gestació. No sé si concebut el 2018 o fins i tot abans. Jo la primera vegada que vaig sentir parlar d'ell era el 2018, o sigui, d'això fa gairebé 4 anys i mig, com a mínim, i es publica ara. Òbviament, en aquests 4 anys han passat moltes coses, incloses una pandèmia i una nova guerra. Ara mateix estem parlant, o el grup parla, de 90 milions de persones desplaçades a tot el món. A l'estat espanyol són més de 5 milions de persones migrants. I a Catalunya tenim d'aquests 5 milions com a mínim 1.300.000 persones. O sigui, és un tema rellevant, és un tema que serà important i estratègic en el futur a tot el món. Com us deia, aquesta nova guerra i aquesta pandèmia han afectat d'una manera molt difícil a tothom, però òbviament han tingut unes conseqüències especialment difícil per a les persones migrants i pels cossos de les persones migrants, però més enllà de les afectacions, com si diguéssim, individuals, el que s'ha posat de manifest és que aquesta nova guerra i aquesta pandèmia el que han fet ha estat aguditzar unes tendències polítiques i estratègiques del sistema econòmic i polític mundial que recauen i afecten especialment a les persones migrades i potser un dels exemples més bèsties, que no es pot dir d'una altra manera, d'aquestes noves dinàmiques, potser és el fet, es va manifestar aquí, a l'estat espanyol, i potser és el fet de que uns pocs dies després de la mort d'una de les persones a Melilla, el president del govern estava demanant en una cimera de la OTAN que la migració irregular fos considerada una amenaça per la OTAN. Aquests nivells de bogeria una mica hem arribat amb tot el tema de les migracions i sí, el rol i la consideració que se li està donant en la política i l'economia mundials, no? d'amenaça al nivell doncs, de les pitjors amenaces internacionals. Llavors, precisament per això, per tot això, per totes aquestes coses que han passat en aquest temps, doncs, encara que hagi trigat una mica, és absolutament imprescindible disposar de llibres com aquest. Aquest llibre està format per 49 articles, o sigui, hi ha molta xitxa, hi ha molts autors, és molt divers i té una cosa molt positiva, que és, ja sabeu que sovint els assajos costen de llegir, però realment ja s'ha concebut precisament com a capítols curtets, doncs són com píndoles, de manera que vas passant capítols i quan t'adones, doncs t'has passat mig llibre d'una manera bastant dinàmica i bastant entretinguda. Llavors crec que aquest és un dels encerts del llibre, no? Que podem anar incorporant coneixement una mica sense que se'ns faci feixut. Aquests 49 articles estan agrupats en 4 blocs, que són el de causes de les migracions, fronteres, polítiques i debats oberts, òbviament alguns dels eixos imprescindibles, no? En parlant d'aquest tema. Sí que és veritat que, després també us explicarà potser David, però entenem que alguns articles òbviament s'han actualitzat i el que sí que és segur que està actualitzat són els gràfics i ens apareix un petit destacat aquí de gràfics que sí que estan actualitzats. I el llibre conté també un problema molt bonic
un dels nostres intel·lectuals de referència, que és el Aventura, el llibre de Sousa Santos, que ve a dir que en un de les seves, una de les seves piruetes intel·lectuals, que els migrants són, de fet, la garantia que Europa pugui mantenir viva la seva ànima. Llavors, doncs per parlar d'aquest llibre i d'aquestes coses, com s'ha pensat i de quant de coneixement doncs, compila, tenim aquí, la sort de tenir aquí doncs, el director, el David Carvala, que ja coneixeu tots i totes els que esteu aquí, els que ens esteu veient, segur, i una de les autores, que és la Natàlia Caicedo, que representa aquí a tots i totes les autores. Jo mateixa també he escrit un capítol que formem part d'aquesta obra. Llavors, sense més, doncs, ja he dit que coneixeu el David, però anem a presentar formalment el David. El David Carvala és finlandès, va néixer a Finlàndia, de mare migrant, va créixer a Londres, amb pare migrant i amb un cognom estrany, com diu ell. Es va iniciar la lluita contra el racisme i l'extrema dreta en finals de 1978, o sigui que el seu currículum en aquests temes ja ho sabem, és molt llarg. I des del 93 està aquí, a Catalunya, i ha fet molts migrants, una mica de tot. Però des de professor d'idiomes fins a director de la campanya de lluites compartides i totes aquestes tasques, òbviament, no ha deixat de militar mai, les ha combinat la participació en moviments socials, la seva militància anticapitalista, que ara la fa, en concret, des de la xarxa Marx21.net. Ja sabeu que, bueno, que ha escrit diversos llibres, que la seva especialitat és la lluita unitària contra el feixisme i el racisme i que és col·laborador habitual de diferents mitjans i, si no, doncs, que trobem en el seu blog, textos d'un antisistema i a la web, de Marx21.net. Com us deia, David és el director, és el capítol D, que parla del seu tema, que és l'extrema dreta, i sobretot de la seva influència en l'estat espanyol en la resta de països europeus, i òbviament parla també de la lluita contra l'extrema dreta, de les diferents estratègies per fer front, parla de Vox i del que significa, no?, per la política espanyola. Doncs, David, dius que el llibre, no, diu que no és un llibre moral, no? Sinó que és com els crits creuats de la manifestació, que van en la mateixa direcció, però cadascun amb la pancarta, pròpia, no? Llavors, clar, la pregunta obligada és per què aquest llibre, per què ha trigat tant a sortir, què destacaries d'aquest llibre? Sí, estan segons. Ara. Estan segons? Sí. I agafo el llibre aquí per escriure. Pues, primer de tot, moltes gràcies a Montse, a la Fede, per acollir-nos. Moltes gràcies a Fundació Flama per haver-me encantat de fer la coordinació o de direcció. Gràcies al Víctor, que ha estat treballant tot aquest temps, moltíssim. I a les persones que han escrit el llibre, tenim aquí un parell aquí i un altre dins de la sala. Espero que altres autors i autores ens podran seguir via streaming o posteriorment en YouTube. I moltes gràcies a la Pati, que és la meva compa, que em corregeix els textos i ajuda a fer-los comprensibles. Sempre dic, això no s'entén ningú, jo no. Canviem. Llavors, els perquès del llibre. Tristament, bueno, és obvi? No és obvi. A veure, el fet que la gent, i dic això a l'introducció, el fet que la gent es mou per planeta, això és una cosa normal de tota la vida. Llavors, no cal explicar-lo, ni excusar-lo, ni justificar-lo. El problema és que vivim en un món on posen barreres cada vegada més altes, cada vegada més perilloses per evitar aquest moviment de persones si vens del sud global i si ets pobre. Si ets ric, és una cosa, evidentment. Llavors, el context seria l'auge del tema de migracions, les morts al Mediterrani a partir del 2015, que es va regressar a recordar inicialment amb una solidaritat enorme. O sigui, a Àustria la gent
acudir massivament a les estacions on la gent arribava per portar menjar, mantes, etc. Però amb el temps, jo argumentaria, sobretot des de dalt, que els governs van dir, bueno, un moment, no tant, no tant, i van començar a aixecar les muralles que sempre hi eren, però van tornar a posar tant o més. I això al seu torn va alimentar l'extrema dreta, que al seu torn va tornar a alimentar més racisme. Això ho veiem a l'estat espanyol amb el cas de la pujada de Vox, que fa que el govern espanyol canvia d'anar corrents a València per fer-se la foto amb un Aquarius, a posar multes al Prams per intentar evitar que surtin a salvar vides. I llavors, en tot aquest context, crec que fa necessari posar sobre la taula arguments sobre el tema de les migracions, arguments, alguns que haurien de ser obvis. Que un ser humà és un ésser humà i punt, i ha de tenir drets per això. Però aquestes qüestions són ara qüestions de dubte. Una cosa de dir que la Fundació Flama em va encarregar aquest llibre, jo no sóc especialista en les migracions ni per res. Sóc activista antiracista, llavors, per tant, m'ha tocat el tema i també treballo bastant buscant articles de la gent, xutant, perseguint. Sí que ho pots fer, anima't, i on és el text, aquestes coses, que és una habilitat específica que més enllà. I jo crec que també el fet de no ser expert en un camp, si ets expert en, no sé, vies segures, perfecte, però què dius sobre la situació d'Egipte? Què dius sobre la persona que estem veient, etcètera? Llavors, potser la meva ignorància és un avantatge que tinc la ment més oberta a tots aquests temes. El temps que ha trigat en sortir és, per una banda, ha estat un suplici, és una vergonya per la gent que es va posar mans a l'obra fa vora 5 anys i van escriure els articles i des de llavors em van enviar missatges. Què passa amb aquest llibre? Encara es fa? Puc treure l'article en un altre lloc perquè evidentment no el voleu? Jo no, sí, que ho fem. Però veig amic, en part, per qüestions organitzatives. Però jo crec que mirant enrere, el fet de no haver sortit en 2019 o 2020 és un avantatge. Perquè si haguéssim fet el llibre amb tota aquesta feina sobre el fet migratori i després Covid i després la guerra d'Ucrània i la gent pensa que això ha canviat tot, que no és cert, com has dit tu, el que ha canviat és exacerbar els problemes que ja hi eren. La hipocresia que estem veient, que gràcies a Déu, estan recollint pel moment com hauria de ser la gent refugiada d'Ucrània. Haurien d'haver fet això des de sempre, a la frontera europea amb Bielorússia, per exemple, haurien d'estar posant gent per donar la vida i lloc d'enviar tropes per disparar i atacar la feina. Però no és així. Però dic, el fet d'haver trigat tant i haver pogut actualitzar articles, afegir articles, vol dir que surt el llibre ara, després de 5 anys, com un llibre bastant actual. En part perquè podem incloure temes de la Covid, temes de la guerra, i en part perquè els arguments de fons no han canviat. O sigui, l'argument de fons, que és? No hi ha d'haver fronteres entre els éssers humans, que hi ha diferències, cada país, cada territori és diferent, però hi ha d'haver llibertat per les persones, per moltes. Aquest argument no canvia. La denúncia al racisme no canvia. La denúncia a l'extrema dreta no canvia. Llavors jo crec que, bueno, jo com a marxista, veig les coses com una forma dialèctica, hi ha coses que canvien i coses que segueixen igual, i el repte és captar aquesta combinació de les contradiccions dels factors. Efectivament, com deia el David, una de les coses que ens ha permès puntuar l'endarreriment del llibre és amb la guerra d'Ucraïna, l'invasió d'Ucraïna, doncs han sortit 5 milions de persones del país. Llavors, aquelles coses que als Estats Europeus els costava tant, en cas de la guerra, com comprovar que resulta que sí que podíem acollir i que sí que podien saltar la llei d'estrangeria i que sí que podien facilitar moltes coses, fins i tot amb la nostra llei d'estrangeria, si volíem, no? O sigui, d'alguna manera, i sense que tampoc puguem dir que ha estat una acollida perfecta, perquè tampoc ho ha estat, però, òbviament, ha estat especialment sagnant la diferència, no? Entre com, bueno, totes les excuses que havíem posat prèviament
per no acollir dignament en condicions, i com de sobte, doncs sí que això era possible. I aquesta evidència està possible, doncs, gràcies a que s'ha d'agrair una mica la sortida del llibre, que efectivament, doncs, lamentablement, està d'actualitat sempre, perquè les coses també s'han complicat. Llavors, sí que volem que ens expliqui la Natàlia Caicedo, també us la presento. Ella és professora agregada de dret constitucional de la Universitat de Barcelona, forma part de la Junta de l'Observatori IDES, d'Organització Federada, i de l'Associació Catalana de Juristes Advocats de Catalunya. Ella és colombiana, porta més de 15 anys estudiant a règim d'estrangeria, en la línia de la defensa i reconeixement, òbviament des de l'enfocament de la defensa dels drets de les persones migrants. També ha estat molts anys fent assessories jurídiques i gratuïtes en matèria d'estrangeria, aquesta és la seva militància. I des del punt de vista acadèmic ha coordinat diversos llibres sobre la diversitat cultural, els moviments migratoris a Amèrica Llatina i un llibre sobre el règim d'asil. És docent del màster en migracions contemporànies de l'Autònoma i l'AUB, de l'Autònoma i l'AUB, i del màster en polítiques públiques de l'EGO, o sigui que efectivament és una persona que qui millor que l'escriure per parlar de la llei d'estrangeria. I precisament com a expert de la llei d'estrangeria, el seu article fa un molt bon resum de totes les diferents afectacions que comporta per a les persones migrants i de totes les vulneracions de drets que comporta aquesta llei. Òbviament, parla de les CIEs com una de les més aberrants, no? Però també parla de polítiques públiques i parla de polítiques educatives i de polítiques sanitàries i com totes elles, no? acaben suposant de fer una segregació i un racisme i concretant el racisme, no? Estructural de la nostra societat i la nostra política. Llavors, la meva pregunta concreta, perquè tu puguis explicar una mica doncs, el que tu consideres de la llei d'estrangeria, vindria a ser en aquesta línia d'actualitzar una mica, no? els arguments i les dades que tu vas donar, doncs en aquests últims temps, una de les coses bones també és que passen coses que podem explicar, i una és, bueno, la modificació del reglament en el cas dels menors, no? que sí que ha suposat una sèrie de beneficis, no? Com a mínim pels menors, i que ara hi ha una altra reforma sobre la taula pel tema de que les empreses no troben treballadors per la construcció, pels serveis, i s'ha plantejat una altra modificació del reglament, no? Llavors, la meva pregunta una mica anirà per aquí, no? Quina és la teva valoració, no? Aquests canvis en el reglament, tenint en compte que, òbviament, tal com està la correlació de forces polítiques al Congrés i, a més, amb l'amenaça que hi hagi un debut i guanyar el PP i aliar-se amb un Vox, doncs, bueno, com valores tu aquests canvis? Moltes gràcies. Jo el primer que vull és agrair a David i agrair a programa i a l'editorial bàsic de la FETE per a parlar de comunicacions. De llibre, jo, sí, de debò que ho trobo que és un molt bon llibre, jo crec que per dues raons. La primera és que és un llibre que té un tastet de tot i per tant és molt fàcil de llegir. És a dir, si nosaltres des de l'acadèmia llegim llibres, fem articles de 40 o 30 pàgines que només els llegim entre nosaltres. És el que passa, bueno, és l'acadèmia, no? És molt tancada, no? En canvi, o sigui, a col·laborar i fer llibres com aquests, no? Que es poden dir que pot arribar a tothom, de fet, quan va sortir, jo li vaig dir a la meva parella, i com a 15 anys, és dels llibres que més orgullós, o sigui, les coses que més orgullós em sento de participar-hi. Per això, no? Perquè és un tastet molt fàcil de llegir, d'entendre, però a més, amb un sentit de crític i de contingut final molt important, no? Llavors, i la segona és que jo quan vaig començar a estudiar temes de migracions, molt aviat em vaig adonar que si jo em quedava en el dret no els entendria. O sigui, jo no entendria dret migratori si només em quedava amb la lògica del dret. Era necessària, imprescindible, sí, però no. Mentre en altres àmbits, no? O sigui, jo em dedico als drets de les assegurances o parlar de l'estructura de l'Estat, em puc quedar, no? Aquesta
idea, però si jo parlo de migracions, he d'anar a tot arreu. He d'anar a l'antropologia, a la sociologia, a les arts, a la història, i és això el que té el llibre. És a dir, és un llibre que, de manera molt ampla, no? porta molts temes que ens ajuda molt a entendre els moviments migratoris i les migracions. Jo, com vull, de debò entendre què passa amb les migracions i com és el món, jo necessito des de la geografia o fins a les històries de les persones migrants que les veu, no? com es parla el llibre. Llavors, jo crec que aquests dos aspectes són els que més jo destacaria del llibre i de debò que acompanyo la seva lectura perquè jo ho llegiré tot i crec que m'aportarà moltíssim, això sens dubte. Es parla de la reforma de la llei d'estrangeria, és a dir, nosaltres tenim una llei del 2000 amb la que hi ha tingut diverses reformes. Cada govern, no, en funció de la seva ideologia, va canviant. No? Quan tenim legislació o governs del PP, doncs ja sabem cap a on aniran les reformes, i quan tenim les reformes que venen del Partit Socialista, són reformes molt enfocades cap a el que s'anomena la laborització de la immigració. És a dir, fer més fora el vincle entre migració i mercat laboral. Vale? Llavors, bueno, aquesta reforma va en aquesta línia. És veritat que hi ha millores, és a dir, és en el context diguem, que tenim europeu i fins i tot internacional, amb la perspectiva que tenim, no, d'un govern del PP amb l'extrema dreta, doncs, bueno, és una reforma que comporta millores. No? Comporta millores pel que fa a l'arrelament, pel que fa a les formes de contractació en origen, a la tramitació dels expedients d'estrangeria. Un dels principals problemes que tenim d'estrangeria es diu l'oficina d'estrangeria, que és impossible tenir una cita, és impossible fer qualsevol tràmit. Jo comparo quan anava a estrangeria era un calvari, no trobava cita. Bueno, i jo deia, és que jo me'n vaig al metge, al CAP, que és l'administració, i em tracten molt bé. Clar, quan vols de canviar la cita, no, és que no puc aquest dia, no vine, la gent, i en canvi me'n vaig a una altra, que també és administració, que és estrangeria, i és com si entressis en un altre món, no? De moltíssima repressió, i jo després anava a la universitat, i a la universitat me canviava la subjetiva, me deia, no, què és això, què és allò, i pensava, bueno, aquí hi ha una excepcionalitat molt clara del que va ser l'administració. A Espanya, pensava jo, no tota l'administració està violenta com estrangeria, no? Però a estrangeria te trobes a fer. Llavors hi ha una idea, un intent de crear una unitat de tramitació de diferents d'estrangeria, m'imagino jo per facilitar i fer una mica més humà i més fàcil, si es pot, no? I també hi ha reformes que en matèria de menors, que venien també d'anteriors. Quina és la meva valoració? Bueno, jo crec que és una llei que és una reforma que millora en molts aspectes, molt vinculada i el tema laboral. Llavors, és veritat que dona sortida, no?, a alguna part de la població que es troba en situació irregular, perquè aquesta idea de l'arrelament, per exemple, per formació, que jo pugui fer durant 2 anys una formació i després d'això jo pugui tenir obtenir això, només dona sortida a una part de la població, a una part de la població migrant, perquè dedicar-me 2 anys a estudiar sense documentació i sense ingressos, és difícil, no? És a dir, ho veia, jo veig fins i tot amb els meus estudiants, que jo cada vegada veig que la figura estudiant que treballa és més, me la trobo molt més sovint, que ara ja tothom treballa per treure's els estudis, i això són nois i noies que han nascut aquí, que són d'aquí, i que tenen, en principi, encara el mínim suport dels pares, de les pares. Llavors, clar, nosaltres de demanem això, a través de persones migrants, bueno, és molt difícil. I el que passa és que amb aquestes millores que són necessàries, que són positives, quan acabes veient que s'acaben beneficiant més és probablement la migració més privilegiada, no? Que també ha de tenir sortides i també ha de tenir, o sigui, no és que ara, no, però si veiem, no, que probablement aquella migració que pot durar 2 anys quedar-se sense treballar i formant-se, bueno,
podrà sortir, podrà tenir aquesta, aquest treball, no? aquest permís de residència. I és veritat que bueno, és una reforma que en els temps que corren, com he dit, a Europa, bueno, és positiva. O sigui, és positiva per el que podem tenir i el que veiem, les reformes que hi ha hagut a França, Alemanya, Bèlgica, Holanda, a més Europa, no? Del nord, cada vegada són més restrictives i molt més fortes. Llavors, bueno, que hi hagi un, com a mínim, una reforma que continua vinculant molt el mercat laboral, no? És a dir, tu estàs aquí però si treballes, i si treballes tindràs el permís i estaràs ben valorat, no? I per tant podràs tenir les renovacions, etcètera, etcètera. Quan se trenca dintre, no tothom té, i a més en un mercat com ho sabem, precari, laboral, que no és fàcil mantenir, no? Aquesta vinculació constant amb el treball que acaba que, bueno, tu has fet situacions de molta vinculació laboral per mantenir els papers, no? O per aconseguir els papers. Llavors la llei va també, no? En aquesta via, l'anomenada laboralització de la immigració d'aquesta altra cara. I diguem que és el que no canvia la llei o la reforma, no canvia el model migratori. No? El model migratori continua sent, no? La vinculació amb el mercat laboral i després en el que es podia fer molt i no es fa en les polítiques de control de fronteres. No? Aquesta que s'ha parlat, no? De la Europa Portuguets que coneixem i aquí es podia fer molt. És veritat que tenim normativa europea que limita molt, però bueno, es pot modificar, hi ha moltes coses que es podien fer perquè unes fronteres més permeables i més humanes, no? I en aquesta línia veiem que bueno, el govern no ens aporta gaire diferències del que podria ser un govern de dretes. Què ha anat a pitjor i què no hem fet? Bueno, sí, això també és veritat, és a dir, podria haver dubte, no? En els temps que corren podem tenir una llei pitjor en temes de fronteres, no? Com la vam tenir durant el govern del Partit Popular, que es va legalitzar les devolucions de talents. Però bueno, s'espera, no, que els governs progressistes se centren, no, en un dels principals aspectes, que és el control de fronteres i la impossibilitat que qualsevol persona pugui entrar al territori espanyol si no té visat. Llavors, bueno, jo amb això tancaria i per donar després a paraules i... Sí. Bé, no us ho he explicat al principi, però la voluntat, òbviament, és fer aquesta petita part de la presentació completa per donar pas també a doncs, les nostres opinions, preguntes, etc. Però un error fonamental, i és perquè ja sabeu que tothom sempre diu no, però és un fet, però això és mentida i després tothom parla molt, però en aquest cas està relacionat amb el cinquè, que us he dit abans que el llibre tenia com quatre blocs fonamentals. Té un cinquè que està obert, que realment només planteja i ara què hem de fer i com aconseguim. I justament la conclusió la vam descriure dels reptes i de quina serà el futur, no? D'aquest tema i de com afrontar-lo, que la conclusió s'ha d'escriure col·lectivament. No? Llavors, per aquesta raó, doncs, bàsicament, de seguida us donarem la paraula a vosaltres. Llavors, a l'hora de parlar, hi ha un capítol que parla de resistències, justament, no? Davant d'aquesta situació doncs, tan complicada, com fem front, com treballem, com continuem treballant. No? Hi ha, malgrat tot, crec que hi ha un argument, no? Alguns elements positius, no? I que siguin mínimament positius, com el canvi del reglament, però també recordo que la mort de George Floyd de 2020 va suposar doncs, protestes arreu i també aquí. O sigui, en plena pandèmia, quan tothom estava tancat, la primera protesta que va haver al carrer va ser per això. No? Llavors, d'alguna manera, això va fer un clic, no? al cap d'alguna gent. I després acabem d'entregar 700.000 signatures pel tema de la ILP. És una bona notícia, no? Vols parlar? M'agradaria
fer una pregunta, com pugui. Vale, sí, és un momentet que els faig una pregunta als dos i ja de seguida et dono pas, vale? Vale, perfecte. Després també, doncs això, no? Que és una superbona notícia, que semblava que al principi patíem perquè no arribaven a les 700.000 signatures i després va passar a les 700.000 signatures. Després hi ha passen coses com que en aquest llibre, que tampoc no ho he mencionat fins ara, si us he dit que hi havia 49 o 50 articles, com a mínim hi ha 25 autors, autores migrants. O sigui que també passen coses com aquesta, no? Que cada vegada s'obren més espais, no? I ens traient de, com ara mateix aquí, que hi ha dues persones migrants i jo, doncs que sortint del mig algunes persones, no? I la veu la té i qui l'ha de tenir, no? També doncs, bueno, hi ha moltes organitzacions molt potents, no? que han sorgit en els últims anys. I ara mateix, doncs, perquè és una de les que tenim la relació que la FEDE, per exemple, doncs, ha sortit una entitat que es diu Algorreix, que són migrants treballant contra les identificacions de les càmeres, no? O sigui que d'una manera molt concreta ja estan treballant, no? Les pròpies persones migrades contra coses que els afecten molt directament, perquè parla dels manters i de molta altra gent que s'ha organitzat molt ben organitzat, no? Llavors, aquesta és una realitat positiva, que la realitat també és que tenim un context molt immediat de processos electorals, que tenim les municipals a tocar, però després tindrem les generals i després tindrem les autonòmiques, no? I l'última enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió ens ha confirmat una cosa que ja sabíem d'enquestes de feia temps, però que ens ha tornat a confirmar, doncs que per moltes diverses raons la ciutadania catalana sobredimensiona el nombre de persones migrants que hi ha. O sigui, doncs l'última enquesta que crec que és de fa dies, deia que també, òbviament, aquest sobredimensionar depèn molt de l'opció política, però que la mitja era de que la ciutadania catalana pensa que tenim un 36% de persones migrants, així com a mitja tenim un 21%, o sigui, la gent ja pensa que hi ha molta més migració de la que hi ha en realitat, també normalment passa amb la seva irregularitat, hi ha aquesta percepció, és que hi ha molta més gent sense papers de la que hi ha en realitat, no? Però, òbviament, els votants de Vox pensen que el 47% de la població és migrant, o sigui que ja el 50% de tota la gent que s'hi troben són persones migrants. I els votants de les CUP, que són, o sigui, en l'art, i aquí hi havia una gradació, però els votants de les CUP, que serien, diguem-ne, més pro, també donen números de mitjana del 29%. O sigui, tothom pensa que hi ha una comunicació de la que hi ha. Llavors, entre aquestes coses positives i aquestes coses negatives, jo us voldria preguntar als dos, no? Doncs, com veieu vosaltres, no, aquest moviment general, no? Aquesta miria de persones, entitats, col·lectius que treballen en el suport a les persones migrades, en l'activisme, etc. Com veieu, en quin moment estem, no? Si ho veieu una mica tan positiu com jo o no, però també una mica com veieu per on hauríem de tirar, no? Una mica quines mancances, què hauríem de reforçar, quines haurien de ser les nostres prioritats. I en aquesta, bueno, si entre aquestes prioritats, ja que el llibre ha volgut donar és una visió super global de diferents abordaments i enfocaments que pot tenir el tema, doncs si per exemple la idea d'una governança global de les migracions hauria d'estar a l'agenda d'aquest moviment de suport a les persones migrades o no. Però així com una pregunta superàmplia i quan contestin ell i ella, sí que és una pregunta oberta per a totes. O sigui que aquesta pregunta seria com estem, no?, en aquest tema les persones i els col·lectius que hi treballem i com veiem el panorama futur en un futur immediat, no? Bueno, una pregunta enorme. I torno a parlar a la dialèctica. Les coses són molt contradictòries en el sentit que, en certs sentits, la cosa està fatal. En certs sentits, hi ha coses positives. Com deies tu, 700.000 persones han signat la ILP per la regularització de totes les persones que visquin a l'estat espanyol, que és una vida enorme i, vol dir, 700 persones amb DNI. Jo no podia signar perquè no tinc DNI. Les 700.000 persones amb DNI han signat això, que em sembla positiu.
i la feina que s'ha fet, les converses s'han fet, els actes que s'han fet, llavors això és com una roca a l'aigua que les onades seguiran movent-se. Bueno, jo participo a UCPR, Unitat contra el Fascisme i Racisme, vam fer una manifestació fa vora dues setmanes, que no va ser ni de lluny de la vida que havia de ser. Érem com 500 persones, tristament, segurament ha estat la mani més gran antiracista, simplement antiracista, en un any o dos, o sigui que perquè no hi ha hagut més grans. 2016, la nostra mani anual del març de 2016, eren 15.000 persones, fins a Barceloneta, en l'auge del tema de gent refugiada, i clar, en el 2017, la mani de Volem Acollir, que va ser impressionant, per després i què? O sigui, tots els polítics i els partits que van acudir, que llavors, dic, és una situació molt contradictòria. Jo crec que aquí la clau és l'organització, l'autorització de moviments socials i gent diversa, perquè jo crec que és l'única manera que jo participo a l'esquerra política, però per mi la política de veritat es fa al carrer, no es fa a les institucions. Respecte a la gent que participa a les institucions, tinc amistats allà, però crec que els canvis reals no venen de allà. I quan venen, sempre venen bastant enverinats, perquè la Natàlia ha estat molt diplomàtica amb el PSOE. Jo diria, pues, 24 de juny van matar decenes i decenes de persones a Melilla, i què fa el govern més progressista de la història? Felicita les forces de seguretat. Un amic nostre, un company nostre, Mohamed Said Badawi, i altres companys, deportats en base a invents totals, mentides islamòfobs, i qui tenia responsabilitat? Pues el plan de Marrasca del govern més progressista de la història. Llavors, encara que la llei digui no es pot fer devocions calents, estan fent cada dia. No sé, pues, segurament cada dia, però cada setmana, i a saco, i gent refugiada, escapant de guerres, igual de terribles que Ucraïna, però tenen la color equivocat. Llavors, contradiccions. O sigui, jo crec que s'ha de denunciar totes aquestes coses, però també s'ha de construir moviments amplis que siguin accessibles i on puguin participar gent que ha votat aquests partits. Llavors, es dic que és una contradicció, perquè podríem ser superpurs i tenir tot un programa, una llista de coses, no, tot fora, i nosaltres serem els quatre purs que fem les denúncies i les demandes, però no significa res, perquè no tenim pressió, o perquè, bueno, no diem res sobre Maria, no diem res sobre islamofòbia, no diem res sobre antigitanisme per no molestar, i llavors, bueno, igual la gent no es molestem, no es molestem els polítics, però tampoc tenim res. Llavors, com combinem l'exigència i la construcció de moviments amplis? En això estem com a UCPR, que no és fàcil, però anem fent. Un altre dilema que, de fet, surt a les conclusions del llibre, que es podien fer, pues, no és pràctic fer solucions reals, perquè les solucions reals serien eliminar fronteres, eliminar la estrangeria, eliminar Frontex, i que hi hagi llibertat de moviment. Pues, això és el que crec, però és una visió molt minoritària. Llavors, si bueno, tothom que està d'acord amb això, pues, som quatre. Llavors, baixem el liston i busquem coses pràctiques i factibles, però jo, bueno, llavors, ens hem oblidat. Perquè si posem el liston a una reforma a la llei d'estrangeria, que al final ni reforma gaire cosa, com la llei Mordaza, llavors, si això és el nostre sostre, llavors tampoc solucionem res. El que deia sobre governança global, a veure, jo estaria content que poguessin evitar que la policia en aquesta ciutat hostiés els manters i ajudés a desnudar gent de casa seva. Llavors, governança global sembla molt llunyana. I també, i aquí és una qüestió més política, jo no em fio de cap estat del món. Jo crec que tots els estats són capitalistes, tots exploten, tots s'aprofiten. Llavors, si aplegues 200 bandes mafioses, i es diuen la ONU, es diuen el que diguin, que no deixen de ser bandes mafioses, i amb interessos que igual es posin d'acord per explotar una zona conjuntament, o es barallen com estan barallant ara, a Ucraïna, a Yemen, al centre d'Àfrica, segurament, etc. etc. Llavors, jo crec que governança i pau global,
organització col·lectiva, global, per evitar guerres, canvi climàtic, pobresa, perfecte. Però dins del sistema capitalista ho trobo impossible. Llavors tornem -hi. Tenim llistons alts, que és el que volíem, i anem lluitant per coses més concretes en el dia a dia, però per mi sense oblidar les altres coses, perquè cada lluita de dia a dia, encara que guanyem, hem fet fora el PP. Bé, i ara tenim això. I resulta que no és tan diferent com heu de ser. I ara amenacen a portar de nou PP i Vox i no volem. Llavors, totes aquestes contradiccions són la vida de cada dia de les lluites socials. I no hi ha solució fàcil, perquè la solució d'oblidar-te dels principis no és una solució, és un abandonament, i només repetir principis sense construir coses més àmplies tampoc és una solució. De fàcils no hi ha, és anar. Esperem que no s'ho faci, no s'hi vulgui més. Sí, bueno, no pude. Bueno, sí que una mica el que deia el David, jo me'n recordo quan jo estava fent la meva tesis i al final jo arribava a la conclusió que jo estava parlant de l'accés social, accés a les prestacions socials per part de la població immigrant. Llavors era no, com es calcula, com es fa. I al final jo arribava a la conclusió i jo deia, però és com si nosaltres, jo tingués un pastís de pedra i ens estem barallant si li posem una olida o una sirena. No, però el pastís és de pedra. O sigui, jo no és, el problema no és, no? I en aquesta línia, no? Les lleis, bueno, les reformes van a això, no? Te posem la sirena o te posem l'oliva de barallar, però el pastís continua sent de pedra, que és el model de fronteres, no? De política i de control. Sobre el moviment no? Migratori i el moviment antiracista. O sigui, jo, la presentació està dient que jo feia, vaig fer, no? La assessoria jurídica del Raval, i ho vaig fer fins que van arribar els meus dos fills, i llavors en aquell moment te n'adones que, bueno, a les 5 de la tarda vas de sa casa amb prenar sopars i banyerites. Llavors, jo sí que he vist en els anys que hi ha hagut, i ho veig molt positiu, un empoderament del moviment migratori. És a dir, jo crec que estem en una altra fase, molt diferent a la dels anys 90 o fins i tot el 2000, on arriba la població, en aquell moment, no, l'objectiu és arribar més o menys ubicar-me, però també va arribar un bon moviment migratori des d'Amèrica Latina, des d'Àfrica, que ja estava polititzat en el seu país, no? I això ha ajudat molt a la construcció d'un moviment antiracista on participen les persones, els col·lectius migrants. I jo sí que veig un canvi important en l'empoderament de molts col·lectius. O sigui, no només estem parlant dels manters, també hi ha molts altres col·lectius, no? de persones, de migrants, que reivindiquen, no? els seus drets, el seu espai, i jo això, si ho dic com a experiència, ho trobo molt positiu i crec també que és una lluita en què tots podem participar i tots podem anar, no? És a dir, des de l'acompanyament i des d'entendre on està la centralitat, és clar que sí, no? El debat també sorgeix, per exemple, quan parles amb el gènere, no? De si els mixtes o no, homes sí o no, i dius, bueno, potser hi ha espais, no? Ha de ser no, un mixte, però hi ha espais on perfectament poden ser els espais mixtes. I jo per això entenc que cada vegada ens trobem amb canvis. I també des del punt de vista global, no? És a dir, és veritat que la governança global ens dona la cirera. És a dir, es posa una cirera en un partit. Pastís de pedra, no? Però, des del punt de vista global, jo també veig que cada vegada els moviments són més globals i el que passa als Estats Units té implicacions i conseqüències aquí, el que passa a França també pot tenir conseqüències a Àfrica, el que passa a Àfrica pot tenir conseqüències a Alemanya o a Amèrica Llatina.
Llavors, si és veritat que hi ha alguna mena de consciència global entre els moviments i de compartir, que els problemes són compartits. I això jo sí que veig una diferència del que havia estat fins ara, que el tema de tenir no, les xarxes socials, de tenir no, tot això en dona, que el que passa a Itàlia, el que passa a Espanya, o els problemes d'Argentina, o els problemes no, que poden tenir al Senegal, o als països asiàtics, bueno, ens trobem amb problemes d'habitatge, amb problemes de desnonaments, amb problemes de precarietat, amb problemes no, de no poder sortir des de les diferències, perquè estem parlant de privilegis des d'Europa, sí. Però jo sí que veig que cada vegada, i jo tinc l'esperança, potser m'equivoco, que si el segle XIX, no, el segle XX va ser el segle de gènere, no, de les dones, i ara veiem amb els resultats d'això, jo tinc l'esperança que l'inclusió de les migracions, és a dir, que sigui en segle on se comença a parlar de migracions des d'una manera. Però, bueno, és que de vegades sóc bastant positiva, potser no l'hauria de ser tant. Gràcies. Necessitem mirades positives perquè, si no, malament. Doncs, perfecte. Com us he dit, ja tenim un company que vol fer una pregunta, però com us deia abans, aquesta pregunta de com veiem la situació no? del moviment de suport a les persones migrants, de l'autoorganització de les persones migrants, del moviment antiracista, de tot aquest doncs, conjunt no? d'organitzacions, entitats que estan ocupades i preocupades per aquest tema. Per on tirem, com estem, quines haurien de ser les prioritats, doncs, que és una pregunta oberta per a totes. I el company que volia fer una pregunta, doncs ara ja, ara és el moment. Ah, sí, bueno, és que tinc moltes preguntes realment, però almenys una que m'interessa molt és respecte al tema de l'educació, respecte al tema de la cultura i respecte a tot el que no se'ns explica. Vull dir, no sé, és com que un té la sensació de que vull dir, els partits d'extrema dreta que estan guanyant cap a més terreny i que tot això s'està permetent, vull dir, a Espanya, a Vox, a Itàlia, als germans d'Itàlia, no? A França amb Eric Zemmour de Conquer i bueno, Alemanya, Alternativa per Alemanya i altres països d'Europa i d'Occident i tal. I em pregunto de dir, ostres, com és possible que amb tota la riquesa que ens han aportat, almenys a Catalunya i Espanya, als àrabs, als subsaharians, als xinesos, és a dir, tot això no es valori, tot això no s'expliqui a l'escola, que hagis d'acabar, i que vagis a la universitat i que, tampoc no t'acabin d'explicar tot això, sinó que s'amaga, vull dir, s'amaga, no sé, és a dir, dels moviments obrers ja us es parlen de figures que vinguessin d'altres països que no fossin persones blanques, persones no sé, que ho copi en general, que passarà el racisme a la pròpia educació i no sé, i poques vegades ens parlen de figures importants que hagin vingut d'altres països, d'altres continents i tot el passat colonial i esclavista de les principals potències europees no s'explica pràcticament, vull dir, almenys a la història de Catalunya, des del meu punt de vista, s'explica fatal, vull dir, no, i és com, bueno, no sé, ho trobo com molt dur i també com a activista, membre de l'Institut Internacional, vam descobrir que hi havia una directiva feta el 2001, no recordo si era la 50 o 55 del 2001, que una directiva europea que permetia obrir les fronteres i acollir a persones refugiades de tot el món i que aquesta directiva només es va aplicar en el cas de les refugiades ucraïnes i les refugiades ucraïnes. No? I també recordo comentaris que es feien a la universitat de ostres, és que ara acollim els ucraïnesos i les ucraïneses perquè tenen ulls blaus i perquè són blancs com nosaltres. No? És la sistemàtica del racisme, és com passa a veure i fins i tot en un entorn universitari com segueix i no sé, ho trobo lamentable, ho trobo molt fort i no sé, ja em dol molt que en fi, que hi hagi aquesta facilitat i aquesta permissivitat amb el racisme encara avui en dia al segle XXI. Però la pregunta seria sobre el sistema educatiu i cultural, no? O sigui, sí, com acaben convertint-se
una de les nostres fonaments, no, de l'estructura mental racista que tenim. Jo crec que estaria bé prendre més comentaris de la sala perquè portem tres quarts parlant aquí. No, no, per això, que aquesta és una pregunta concreta que podeu contestar, però efectivament podem recollir tres o quatre comentaris més i després ja exacte, sí. I després, doncs, contestar la taula. Jo faig el que em diuen, ja veieu com estic dient, no quasi menys ho faig. Llavors, bueno, qui som més aquí? Sí, tu per la sala, qui som més autors aquí? La Laura. I tenim alguna més? Perfecte, doncs també ens agradaria sentir, home, ens agradaria sentir una mica si teniu alguna aportació, opinió, etc. Però Carme, endavant, sisplau. No, és que des del feminisme es parla molt també de que aquí a Catalunya, a Espanya, no hem assumit el nostre passat colonial i crec que una mica hi ha una continuació entre aquesta visió que tenim de la gent que ve dels països en vies de desenvolupament, no? I que és en plena prejudicis, no? Perquè ho hem dit, això ja ho heu també mig comentat, però també perquè jo crec que en aquest moment molts dels programes ja no són sols amb els emigrants, són amb les segones generacions, o potser terceres en algun cas, no? Que, doncs bé, segons rasgos ètnics de les persones, doncs també tenen les dificultats, amb la feina, amb les habilitats d'un habitatge, doncs que tenim completament tots els papers i tota la nacionalitat i tot el més, no? I també potser això pot tindre a veure amb aquesta percepció de la gent dels immigrants, perquè potser no s'accepta que els espanyols ja no siguin tots blancs i tot, bueno, amb unes característiques, no? O sigui que veus gent diversa que o ja ha nascut aquí o no ha nascut perquè ja fa temps que és espanyol, sobretot la gent d'Amèrica Llatina pot ser més fàcil i bueno, hi ha aquesta percepció de que hi ha molta via d'immigració, quan en realitat el problema no és sols d'immigració, no? Si no està lligat a altres coses, no sé si vosaltres ho veieu tant una mica així i què podem fer de cara doncs, això, a la gent jove, no? Perquè jo sé que hi ha alguns països que s'ha forçat a que moltes places públiques, moltes coses, i aquí també igual hi ha quotes de dones que hi hagi quotes per característiques ètniques, no? Perquè si es fa estudis i es veu realment com aquestes generacions doncs, tampoc tenen accés a les regles estudiades o no tenen cosa, doncs seria una via, no?, de treballar, no?, de crear una coalició per això, per com aquesta gent doncs, es normalitza la seva situació de ciutadania. Autora, autor, alguna aportació, idea, opinió de com estem, com seguim? Mentre ella s'ho pensa, jo vull dir una cosa. Jo crec que això que has dit se'n diu racisme estructural. És una cosa que està associat a la societat, que no s'ha canviat, que les lleis no aconsegueixen canviar-ho i que dubto molt que tirem endavant. En aquest sentit, per això les segones, terceres generacions segueixen estigmatitzades, segueixen sent com les abandonades. A la història i a l'educació, igual ja es parla de migrants que no s'acabeixen els papers gràfics de l'Hospitalitat d'Àfrica, per exemple, sí. Que jo estic descobrint a l'hòstia i no hauria sentit parlar amb la vida d'elles. Això passa amb les dones, això passa amb tot, i suposo que és una mica com l'assumpció fins a cert punt, no resignació, sinó la vergonya del nostre passat, no voler reconèixer i no voler acceptar-ho. No sé si m'explico. Sí, però penso que és part d'això del racisme estructural que hi ha esparcit per tot, des d'administracions, policia, exèrcits, jutges, bla, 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 bla. Després, la pujada de l'extrema dreta a tot Europa el que ha fet és girar el discurs polític cap a la dreta, però d'una forma descarada. Inclús els més progressistes de la història tenen un discurs que de veritat fa vomitar, sí. Els segons sistemes. Llavors, tota aquesta anada cap a la dreta, el que ha fet també és que el racisme estigui més en boca de tothom. Els mitjans de comunicació cada dia, però vaja, vomiten directament sobre els lectors i la gent
tota mena de porqueries, ressalten el, aquest és de no sé quina nacionalitat i aquest no sé quan. I llavors el racisme, o sigui, la gent, per ser la gent de fora, com que venen a fotre's d'alguna manera, o la casa, la feina, o quan venen a viure, o fer una feina humana. Però això són els mitjans i l'extrema dreta i els interessos són fake news. I segueixen escampant i ningú fa res que lluita. Llavors, podem lluitar, podem desmentir, podem no sé què, però ells escampen amb molta més eficàcia que no pas vosaltres desmentir. És una puntada, per ser. Hem dit com arreglem les coses, eh? Hem intentat. Sí, hem intentat. Estem en el que estem. Llavors, a partir d'aquí, lluites és el que vulguis, però les coses són com són, i s'han d'intentar. Jo estic recollint coses, després ja se les demanaré totes juntes en la vida italiana. Bueno, no vull obligar-te, segur que té, però seria interessant, ja que esteu aquí, que potser que diu alguna cosa. Jo em portaré una mica en relació amb el que estàveu dient, no? De perspectives, de com ser. Jo en els últims, ja gairebé 5 anys, he estat en diferents punts fronterers de l'estat espanyol, Almeria, Canàries, Santa Melilla, i potser sí que és veritat que a nivell estatal de l'estat espanyol, en general sí que crec i estic d'acord amb el que dieu, no? De que cada vegada hi ha més presència de persones migrades o filles de la immigració en els moviments socials tenint un paper central, no com a portaveu en certs moments, sinó tenint un paper central lluitant els moviments. Però sí que és veritat que a vegades des d'aquests punts fronterers encara segueixo percebent, tenim la percepció que hi ha una certa desconnexió. Potser amb el que passa doncs, en grans ciutats com pot ser Barcelona, Madrid i altres capitals de l'estat espanyol, amb més moviment, més capacitat d'organització, etc. Però en aquests punts fronterers sí que és veritat que encara falten ulls, encara falten testimonis que recullin una mica el que segueix passant. Sí que és veritat que en moments concrets hi ha, doncs, desgraciadament passen certs actes que apareixen a les mitjans o ja sigui per la mort de persones, etcètera, sí que això apareix, però del dia a dia, d'aquestes coses que van passant, no el que dèiem, aquestes devolucions que segueixen practicant-se o altres vulneracions de drets bàsics que també succeeixen aquí, no? La falta de ciutat d'estrangeria que té a veure amb el món d'estrangeria succeeix, però potser allà necessàriament encara més o amb molta més impunitat i menys teixit organitzatiu. Una cosa, jo sé com a perspectiva de futur, també aquesta importància de connectar aquests punts fronterers i de la protesta amb la resta de moviments. Més comentaris, preguntes? Bé, jo el llibre té una contradicció en si mateix, no? Que és la intenció de mostrar la valoració de les migracions, però alhora que sigui més igualment la fragmentació. Llavors, a mi segueix sempre una dèria de pensar si, a part de les lluites que diu David, que són molt importants que no s'han de parar mai, que ell està sempre ahí, fent les deportacions, reclamant vies segures i legals, aquesta lluita contra el racisme, aquesta contra el sud, està tota recuperadora. Necessitem, jo crec, connectar a la societat. Explicar què és això de la gent. Com un objecte. Per què és un objecte? És complex, és un objecte. Pot ser un objecte i dins. És això. I aquí ho explica molt senzill, una cosa molt senzilla. Els humans tenen la unitat com un recurs incorporat que ens ha permès sobreviure al planeta. És evident, la mobilitat és un dels recursos importants. És una eina, un recurs que tinc allà dalt, si parlem un problema, ens movem. Llavors, l'altra part és la seguretat que també ens posem, les barreres que posem. Llavors, la dèria és aquesta. Jo crec que hem de continuar lluitant el dia a dia les coses concretes i alhora hem de ser capaços de teixir aquest objecte i saber-lo explicar. I el llibre és aquest intent de recursir i mostrar alhora que és possible recursir i que hi ha una fragmentació. A vegades, és la imposa de la gent de la política mediàtica
doncs, fica el focus en una cosa concreta, molt concreta, i ves a perdre la perspectiva. És a dir, ja ho podria estar per aquí. És a dir, ni una cosa ni l'altra, sinó tenir una cosa i l'altra. I després, jo soc molt positiu. Perquè jo estic molt ficat en la campanya de casa vostra i he vist la mobilització tan bèstia que s'ha conseguit. Jo veig que la societat està a les migrants, els migrants cada vegada estan més. És que si ho som despedides o canviar, absolutament no penso. És a dir, i aquesta campanya ha posat moltes coses en evidència. Va haver com una estructura de persones que van muntar tota la campanya i va haver com les entitats que són capaços d'incorporar-nos aquí. Fer un treball molt positiu. D'aquesta manera que som èxit de tots, èxit per davant i èxit per baix. I demostra que quan se treballa conjuntament i se fan estructures que van més enllà de les coses concretes, on se posen èxits com aquesta campanya. Doncs aquí ho veig, perquè és una qüestió que crec que és important valorar. Com fem? Com vinen aquestes lluites i com es crea la societat? Aquesta també és una cosa, que és l'immigració. És complexa, però que és possible entendre com un fenomen. Molt bé. Serà, hi ha alguna altra persona que no hagi parlat, que vulgui comentar-nos, dir-nos alguna coseta? No? Vale. Doncs... t'esperes la segona ronda? Sí, m'espero la segona ronda. I millor, clar, perquè ja han sortit moltes coses. O sigui, el tema de la Catalunya blanca i la nostra incapacitat per assumir com a societat que som una societat diversa i multicultural i de quina manera treballar això. El tema de la influència dels mitjans en el discurs racista i violent. El tema de la desconnexió dels activistes o de la manca de connexió entre els activistes i la realitat tan dura de la frontera i després tota la gent desorganitzada a les capitals. I tot el tema aquest de les mancances del nostre sistema educatiu i cultural o com hauríem de poder treballar combinant les lluites més concretes, no, que són sovint les que mobilitzen, amb aquesta gran assignatura pendent de realment poder explicar a la societat de què estem parlant quan parlem de migracions o de quina acollida, qui m'acollim, per què ens acollim, o sigui, perquè és una de les, probablement, de les mancances i com podríem combinar tot això. Doncs, Natàlia, David, voleu comentar qualsevol, bueno, afegir qualsevol comentari en relació a tot això que s'ha parlat? Bueno, són moltes coses, jo parlaré potser de les molt petites. I el tema de l'educació, és a dir, sí, és veritat, jo crec que s'ha de començar a parlar del privilegi blanc i del racisme a les escoles. A mi fa poc em va arribar, encara m'he fet que ells s'han enfocat, que s'han enfocat, que s'han enfocat, que s'han enfocat, d'un vídeo o una proposta que se'n va fer des de l'Institut Escolar Arts de Barcelona, on joves catalans, catalanes, racialitzades, explicaven tot el racisme que vivien en el dia a dia. No? I llavors explicaven les seves històries, com ells, a l'hora que estaven en una botiga, amb els seus amics, tots eren blancs, i llavors ja l'únic que va demanar una botiga de butxaca era el nom de la ciència. No? I llavors, i així moltíssimes històries. I en aquest sentit, jo crec que sí que hi ha iniciatives que comencen, no?, a qüestionar moltíssim aquest privilegi blanc i a fer palès el racisme estructural que tenim. I jo crec que nosaltres no podem o no arribarem mai a parlar d'interculturalitat o de convivència fins que no s'abordi el tema del privilegi blanc, no? I dels estereotips, no?, en el que la població migrant a vivir. Jo sempre tinc la sensació que a mi, com a colombiana, em miren com a mitja pesa. O sigui, sí, està molt bé, però s'ha de dir, hi ha un punt que falta. I jo sé que aquest punt que falta, no?, com a colombiana, és haver nascut a Europa i tenir
companyes europees, no? Llavors, bueno, bueno, jo crec que ha d'anar per aquí, o sigui, hem de començar a parlar de bases estructurals, hem de començar a ser pares, no? El privilegi gran, jo cada vegada les meves classes ho faig més, no? Molts, no tan directe perquè genera rebuig, però començar, no? De mica en mica, i és l'única manera, no? I l'empoderament des dels col·lectius, les denúncies i bueno, no quedar-se callada davant de totes les injustícies que viuen el dia a dia. A mi em preocupa molt el tema dels joves, perquè veus que és una generació on hi arriba molta generació racialitzada, catalans i catalanes, que a mi em diuen, o sigui, és que com vols que m'integris tota la vida, a mi el que m'han fet des de l'escola és tractar-me malament. I ara vols que em diguis que jo estic en aquesta terra? Doncs no l'estimo, clar que no. I a la decisió, o sigui, jo vaig portar la meva escola, una escola molt racialitzada, perquè sabia que allà creixeria més, almenys, rebuig cap a el seu país, que si la portava a l'escola, on tots els nens, o sigui, ella és la vestida colombiana. I li dic, no, la portem a l'escola més racialitzada, com tothom em deia, no, la portis allà, que això està fent un gran. No, és que ella és el moment de la portar, perquè sé que com a mínim no tindrà aquest context tan violent que viuen els nens i les nenes a l'escola de racisme. I això fa que creixin moltes generacions amb molta ràpida. És que si la tenim nosaltres, que jo, que he vingut de fora i que he crescut de fora, jo no m'imagino com seria tot el que moltes vegades vivim les persones migrants, vivir-lo des del teu país. És que, llavors, bueno. Un tema que no sabíem si vendria persones musulmanes que estiguessin fent l'ajuni de Ramadan, llavors hi ha un iftar de fons que acaba de passar costa del sol, llavors hi ha dàtils, hi ha galetes, hi ha sucs, hi ha aigua. Com que no, si no és un musulmà i musulmanes, igualment sí. No. A veure, si hi ha gent que està fent Ramadan, que té prioritat, però crec que tenim prou. Bé, a veure, que estan obrint cada cop més temes. Sobre el tema de repte de com fer arribar els arguments antiracistes a més gent, perquè és una qüestió clau. El que deia la Laura, que potser a Barcelona i a Madrid hi ha moviments molt desenvolupats teòricament sobre decolonialitat i no sé què, però als carrers de Melilla i Almeria no arriba això. Aquí crec que hi ha tot un seguit de problemes i debats importants. Hi ha dins de l'esquerra, perquè parlo com a activista d'esquerres, dins de l'esquerra hi ha un problema del que jo dic l'esquerra juràssica, que diu, aquí estem per la qüestió socialista i la classe, i això de racisme, o que són les dones, això ja es quedarà, perquè hi ha el socialisme, això de distracció, això de dividir la classe obrera, llavors no en parlem. Jo crec que això no serveix, perquè si volem fer lluita de classes, que sigui vagues, que sigui habitatge, que sigui salut, no hi ha lluita de classe, si no tenim unitat de classe treballadora, que és homes i dones i gent transmissada i gent LGBT, llavors la unitat de la classe obrera depèn de lluitar contra l'opressió. No es pot posar la lluita contra les divisions, perquè la lluita contra l'opressió no és per dividir la classe treballadora, és per unir la gent treballadora per sobre les divisions que intenten imposar-nos. Això per una banda. Per altra banda, jo crec que dins dels moviments antiracistes hi ha molts debats i el mateix terme, privilegi blanc, com a marc teòric, a mi no em convenç, en el sentit que el racisme evidentment perjudica la persona racialitzada, de vegades de formes horribles però menors i de vegades de formes horribles com a família. La qüestió que plantejo és que si això beneficia la persona blanca del meu barri aquí a Raval, o la persona blanca treballadora del meu barri, o la persona blanca de Badalona, o de l'Hospitalet, o si realment això beneficia els que estan de dalt, que estan tancant
les fàbriques, retallant els serveis socials i dir, ah, la culpa té els migrants. I els patim, les retallades, i ens fan barallar entre nosaltres per culpar-nos col·lectivament entre nosaltres. Una cosa amb el llibre que no volia comentar abans, que els capítols diuen com les fronteres que ens maten. No és els maten, els pobres migrants, que és una cosa col·lectiva. Allò que passa a la persona en dia passa a nosaltres col·lectivament. La policia que pot parar avui una persona, suposadament sense papers, al meu barri de Raval, si aconsegueix la impunitat aquí, de massa impunitat que no hi ha una persona nascuda a l'estat espanyol perquè volen fer-lo fora de casa, etc. etc. O sigui, el que és un atac a un és un atac a tothom. Llavors, en aquest sentit, jo crec que és important per al moviment antiracista destacar que la lluita contra el racisme no és perquè tu, com una persona treballadora, hagis de perdre privilegis. El que has de fer és la lluita col·lectiva perquè hi hagi drets per a tothom. I aquí sí que una persona que no s'adona que sí ets immigrant, si no tens papers, pateixes tota una sèrie de coses que ni se t'acudeix perquè ets espanyol i no sé què, jo sí, que cal molta feina de conscienciació. Però jo crec que si fos, tu has de perdre coses perquè intent contra el racisme, ja és una batalla perduda. Perquè sí, jo pensava que la població migrada era 15%, és 20%. Però si 80% de la població és autòctona en cert sentit, llavors, si aquesta 80% ha de perdre perquè guanyem batalles contra el racisme, doncs hem perdut. En canvi, si podem dir la lluita contra el racisme beneficia el 99% de la població, només perjudica a l'1% que té el benefici del sistema actual. Llavors, amb aquesta visió, crec que estem en millors condicions per guanyar. A veure, no és fàcil perquè hi ha racisme als barris populars, però no és intrínsec, no és innat als barris. Això és que si cada dia, una cosa diria que els mitjans estan vomitant racisme, els polítics estan vomitant el racisme. De vegades, descaradament, en el cas de Vox, i de vegades, bueno, una mica, bueno, també, descaradament, en el cas de govern actual, alguns membres del govern actual, però si estan vomitant racisme cada dia, doncs no és una sorpresa que algú no fa als nostres barris, o excepte. Llavors, per això jo crec que és clau això de construir moviments unitaris als barris, que no feu que les persones racistes que vulguin organitzar-se a banda, igual que hi ha moviments a banda de fer de l'LGBT, hi ha moviments a banda de dones, etc. Tot el dret del món hi té molt d'ella, però jo crec que per guanyar les batalles grans necessitem forces grans. Aquestes forces no seran només les persones amb molta teoria decolonial, amb molts arguments, però poca connexió amb la massa de la gent dels barris. Llavors, en això jo crec que el que estem fent, intentant fer com a unitat contra el fascisme i racisme, és precisament això, construir moviments on cap tothom. Tenim els passos de veïns, sindicats, partits d'esquerres en el sentit ampli, però també gent de l'esport, gent de la cultura, etc. Jo crec que és un camí que encara hi ha molt per fer, però jo crec que per aquest camí és un dels camins que hem de seguir. Llavors, les posicions més alt, que també, però això, bueno, jo també, per tant, no conec diu que té el listó molt alt, però això no treu col·laborar en coses més concretes i jo crec que per fer front al racisme que estem veient a la societat necessitem aquests espais molt més amplis i insisteixo, aquí acabo, un argument clar és convèncer gent dels nostres barris que la lluita contra el racisme no et perjudica. Això és el que diu Vox, mira, volen beneficiar els migrants a costa terra. No. Si som un col·lectiu, una classe treballadora en si, llavors la lluita contra el racisme ens beneficia col·lectivament. La lluita per defensa dels drets de les dones ens beneficia col·lectivament, també a les dones, etc. Doncs, alguna paraula més? Company, digues. Ah, sí, bueno, bàsicament, que abans m'he divagat molt en la pregunta i no ho sabem del cas, encara clar, però per exemple, una cosa que trobo a faltar que s'expliqui és tot el tema de, vull dir, la història de Barcelona, per exemple, per agafar el model de ciutat, no? És a dir, últimament estic com interessant-me molt per tot el passat colonial i esclavista que hi ha hagut a Barcelona principalment, i això no deixa de sorprendre com
fins fa 5 anys hi havia una estàtua i una plaça dedicada a un personatge que és el marquès Antonio López López, de marquès de Pinilles, no? Una persona que, en fi, que va moure tant capital perquè no tenia ètica, que va promoure l'esclavitud més enllà del moment en què es va prohibir a Espanya, si no m'equivoco, va prohibir el 1821, i ell va seguir promoure fins al 1868. I és com... És a dir, que de tot això s'hagi fet tan poc exercici de memòria com s'hagi fet tan poc exercici de memòria, bueno, que ara s'està intentant recuperar, perquè ara, per exemple, hi ha una exposició urgent a l'oficina del CSIC de Catalunya sobre Guillem Quadrillada, sobre com va ser fins al 1968 la metròpoli d'aquella colònia, no? Però al mateix temps és com molt trist de pensar, doncs, que, en fi, que hi ha una gran distinció entre les persones i que determinades vides humanes importin menys que d'altres, que no ho sé, jo trobo que és dolorós i és evident que s'estan fent avenços, però al mateix temps també m'horroritzo a l'hora que, no sé, determinada gent jove té accés als continguts que abans potser no hi eren i que es comenta la violència gratuïta i especialment per els col·lectius que històricament han sigut com no només vulnerables, però sí que suprimits, i és com, no sé, per exemple, amb el tema de la transició energètica i la transició social. L'altre dia es va viralitzar un vídeo d'uns miners que sortien del Congo, no? I jo tinc contacte directe amb activistes que estan lluitant perquè es deixin explotar el Congo i tal, i penso, ostres, és a dir, tots portem un mòbil que està fet al voltant, tots tenim un ordinador que té voltant, tots... I no sé, i poques vegades quan s'espatllen aquests aparells et diuen no comptar reciclar-los perquè es pugui... Vull dir, tu intueixes anar consumint i a consumir més i no sé, i és com que... No sé, és a dir, estem promovent l'esclavitud infantil i estem promovent vulneracions de les dones i estem promovent un racisme brutal. I la majoria de gent a Occident no és conscient, no sé, viuen en, no sé, per el que heu comentat, perquè els mitjans de comunicació i els partits polítics vomiten racisme constantment i la gent és molt cega, la gent no és capaç de veure que el que va passar amb el cas d'en George Floyd havia passat un any abans a Andalusia, no? Vull dir, no sé què. Que és com... Està fatal, tot està fatal. Sí, sí, sí. Però crec que això ho constatem des de tota l'estona, la contradicció que n'hem parlat, que sí que anem veient com senyals, no?, positius, però també veient la complexitat i com de complicat és tot, no? Jo sí que només us faria potser aquesta última pregunta, no?, perquè són pràcticament dos quarts, però una mica en relació amb el que deia ell, en la mateixa línia, jo sí que crec que en els últims poder 3 anys s'ha fet més memòria de tot el passat colonial que els anteriors 500. O sigui que, bé, sí que crec que hi ha avenços aquest, bueno, aquesta mateixa setmana, o sigui, parlo d'un exemple de fora, però crec que també aquesta nostra, com aquesta exposició que comentaves, no? Però el The Guardian, no? El gran diari d'esquerres de Gran Bretanya, acaba de publicar un superreportatge després d'una profunda investigació sobre com l'havien fundat, com les persones que han fundat el diari eren esclavistes. Han arribat a investigar doncs, els noms dels esclaus, les esclaves que van dir, les persones que van fundar el diari en el seu moment, els han publicat, han demanat disculpes, li han fet tot un exercici d'investigació periodística sobre el seu origen colonial. ¿Vale? Ho dic perquè normalment quan Gran Bretanya, Estats Units i aquestes grans ciutats fan aquests gestos, després al darrere amb nosaltres també. No? I sí que crec que aquí també, bueno, doncs òbviament anem massa a poc a poc i és massa tard, però sí que crec que en els últims 2 o 3 anys estan fent avanços com mai abans, i reconeixen tot això, el reportatge que va haver-hi fa poc a TV3, que va aixecar ampolles, però que es va fer, no? O sigui, que pensem una mica d'aquest tema concret. Sí, jo crec que
Sí, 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 o sigui, el mateix que deia, no? A un institut surt un vídeo, després surt el diari i hi ha un interès, no?, per parlar d'això. I jo sé que ara per ara la Generalitat està treballant amb el síndic de com començar a treballar el racisme a les escoles, no? O el mateix cas també, on ell, bueno, noia o noia, que es va suïcidar i que el que hi va darrere, no?, era tot aquest assetjament per l'origen. Bueno, això fa reflexionar la societat i per sort jo crec que som una societat que té capacitat de reflexió i de dir, bueno, hem de treballar, no? El que sí és cert, i en el que deia el David abans, o sigui, la lluita és antifascista, sí, jo crec que hi ha un legislant. És veritat que en el fons també tenim una lluita de classes, és a dir, no, no podem pensar que no és així, és a dir, aquí el fill de l'ambaixador, dels països rics, viurà molt bé a Europa i s'educa en les millors èlits. I en les èlits, èlits, èlits no hi ha racisme, perquè hi ha la classe. I llavors, bueno, clar que sí, o sigui, la lluita ha de ser també una lluita de classe, claríssimament. No? Quan jo dic, no, les reformes d'estrangeria, al final, doncs que, no, moltes vegades et tocaràs privilegiar al migrant que ja ve a dir, que viu, que pateix per ser migrant, i hi ha una part de patiment, sí, però hi ha una part de privilegi de classe, no? I jo veig també positivament, o sigui, jo veig que comencen a haver un altre volant, unes altres veus, i cada vegada es parla més de racisme, no? Abans, parlar de racisme era parlar de les persones que sortien a pegar i a maltractar les persones migrants pel carrer. Però tot aquest racisme que tenim de comentaris d'estereotips, comença a canviar i fins i tot jo mateixa, no? Ja no, o sigui, les comentaris que feia quan tenia 20 anys no són els mateixos que faig ara, perquè hi ha hagut un procés de ei, tu has de també reflexionar sobre el teu racisme, com et tractes i el que fas, no? I si no te pagues el dic, mira, jo no dic res perquè no sé com, què passarà, no? Com s'entén? Però bueno, ja hi ha una posició de dir, mira, jo no dic res perquè pots ofendre algú, no? Sí, bueno, perquè, llavors, per una banda, per l'altra, o sigui, el racisme està cal que cop més estès, perquè si fa uns anys podíem parlar de racisme a nivell d'Europa i Nord-Amèrica, ara hi ha racisme, per exemple, a Tunísia, el president de Tunísia fa poc va sortir amb la teoria de reemplaçament, que és posició d'extrema dreta, hi ha una conspiració per reemplaçar la població autòctona amb migrants. A Sud-àfrica hi ha hagut agressions, no sé si fins i tot assassinats, ha fet migrar de Mozambic, de Nigèria, a mans de gent negra que diu Sud-àfrica per sud-africans, fins i tot el govern del Congrés Nacional Africà i càrrecs del Congrés Nacional Africà dient que la comerç de la droga és culpa dels nigerians. I així, clar, a la República Dominicana hi ha racisme fortíssim contra gent d'Haití, que és l'altra part de la mateixa illa. A Xile vaig veure l'altre dia, molt trist, que el govern de Xile actual està enfortint controls d'immigració a la frontera nord de Xile per evitar l'entrada de gent bàsicament venezolana. I això és una de les esperances del govern d'esquerres a Xile, està fent això. Llavors, és un problema global, hi ha de Bolsonaro i de Modi, que és un partit, si fa no fa, fascista a Índia. Això negatiu. El bo que tenim una xarxa internacional, World Against Racism and Fascism, que estan connectant amb gent en cada cop més països. Ara tenim la Lliga de Drets Humans de Tunísia, que ha entrat a formar part, es va sumar a la crida per una manifestació del 18 de març. Ja havíem fet manifestacions recentment a Tunísia, no vam fer una altra el 18 de març, per tant, ja dins de la xarxa també tenim un grup de Sud-àfrica que ha fet manis en el context d'aquestes mobilitzacions. El que deia la Montse sobre fer memòria sobre el passat colonial, jo crec que ha estat gràcies a l'esclat del moviment Black Lives Matter. I com quan surt qualsevol moviment pots dir i on era aquesta gent fa un any? On era fa dos anys? Ens va passar un moviment contra la guerra d'Iraq. Hi ha hagut guerres abans, per què no es van manifestar llavors? Bueno, sí, però ara si han sortit un milió i mig de persones contra la guerra d'Iraq a Catalunya, això és positiu.
i mostra que és tot res. La gent és capaç de solidaritzar-se amb gent musulmana en la majoria, iraquiana, àrab, malgrat tota la campanya mediàtica és el que hi havia. Llavors, un altre cop, jo crec que és gràcies a les lluites, diuen que Black Lives Matter ha estat el major moviment antiracista de la història dels Estats Units i en plena pandèmia. O sigui, més gent va moure que no pas al moment de drets civils dels anys 60. Hi havia mobilitzacions heroiques, Martin Luther King i tal, però manis enormes, enormes. I una anècdota que m'encanta és una ciutat on més manifestacions es van fer és Portland, Oregon, on tenen molts problemes de racisme. Un dels resultats, potser, d'aquest racisme, que és de les ciutats més blanques dels Estats Units. Llavors tenies una ciutat amb menys població negra que va fer més manifestacions, perquè la gent entenia que s'hi jugaven coses aquí, llavors és positiu. I van patir moltíssimes agressions a mans de la policia. Una altra part negativa, això de Guardian, bé, perquè Guardian, per exemple, és com el país. Té fam de progre, però en la pràctica sovint, per exemple, a favor de la guerra, qualsevol guerra, el significat de la notària estan a favor. Però positiu que se sentin obligats a fer això. El govern britànic, ara, històricament, hi ha un primer ministre negre, hi ha una ministra d'interior negra, i és el govern més fastidós i més racista en la història. Volen deportar gent que busca refugi a Sir, a Rwanda, i va ser ahir, que va denunciar que anaven a ficar gent en el que són vaixells presó. La gent que té el dret de demanar asil, però es fiquen en vaixells presó. Llavors, bueno, de fet, hi ha història de dècades d'Estats Units, d'alts càrrecs, que poden ser negres, poden ser dones, no sé què, però al final el sistema és el sistema. Obama, per exemple, va deportar més migrants que qualsevol altre president de la història. Però tornem al positiu, que, bueno, acabem el positiu. Que el passat 18 de març va ser molt desigual, però, per exemple, a Gran Bretanya, on està passant tot això, 12.000 persones van sortir al carrer de Londres, malgrat haver sortit una setmana abans, com se deia llei, hi ha una protesta, abans ahir em sembla també a la plaça del Parlament, 3.000 a Glasgow, que és bastant vent, a Atenes, hi havia manifestacions en 8 ciutats d'Atenes, incloent 5.000 persones, 8 manis a Grècia, incloent 5.000 a Atenes. I una cosa impressionant és que el nostre moviment germà de l'UCPR a Grècia tenen organització dins dels camps refugiats. Es organitzen allà per venir col·lectivament, recollir diners per pagar hotels per als camps més llunyans, però és una lluita col·lectiva, no és que nosaltres els blancs intentem per salvar aquests pobres, o mira, ells s'han de fer-ho i nosaltres no volem incidir. No, és una cosa col·lectiva perquè han lluitat tots els nazis encara hi són, saben que és una amenaça. Però dic que si tenim aquesta visió, que la pujada de racisme, la pujada de l'extrema dreta, van racionats, que no es redueix ni una cosa ni l'altra, però les dues coses van plegades també, és una amenaça per la gran majoria de la gent en aquest país i en el món. Llavors tenim la base per construir moviments i aquesta idea newtonitària està estenent i insistem que no elimina la necessitat d'altres tipus d'organització de diferents nivells, però aquesta part newtonitària jo crec que té molt potencial de cara a les municipals del 28 de maig, necessitem molt d'això. Aquesta nit m'ha jugat just a les 7, que s'ha fet una reunió aquest vespre a Barberà, on es presenta un neonazi com el cap de llista de Vox. Llavors, d'una forma o altra, hi haurà d'haver una lluita unitària contra aquest neonazi a Barberà. Llavors, anys enrere no arribava. Ara tenim gent a Barberà que està mirant això. Tenim gent a Terrassa que va fer assemblea d'unitat com a Barberà a Terrassa aquest vespre, etcètera, etcètera. Girona, d'aquí a poc temps, per sortir per primera vegada, ho va fer a Girona. Llavors, entre tota la resta que hem de fer, que és molt, jo crec que buscar un forat per fer aquesta lluita unitària, jo crec que també és part, i és, quan es fa, és molt positiu i també és un got, o sigui, ens anima, portem 12, 13 anys com un CPR, llavors, si hagués estat un suplici tot aquest temps, no hauríem sortit, però serem bé.